particular permetria, entre altres, d'elaborar un veritable pla d'ordenació territorial i sostenible del nostre territori. Això és molt important per controlar una urbanització molt agressiva, permetre a l'agricultura de se mantenir i de tornar a se desenvolupar, ben segur protegir tots els espais naturals i també desenvolupar totes les riqueses del nostre territori. I per això aquest pla d'ordenació territorial tindria de ser, i és per això que l'estatut particular és molt important, amb la mobilització de tots els actors, de tota la població, per veritablement analitzar tots els camps dins el qual podem intervenir per realitzar aquest pla d'ordenació territorial que el nostre territori molt fràgil necessita, molt fràgil des d'un punt de vista econòmic, però també des d'un punt de vista ambiental necessita.